Porto uns dies dormint poc i vaig pensar que seria bona idea avui anar a dormir molt aviat, tipus les 8 o les 9, per compensar-ho. D'aquesta manera recuperaré les hores que no he dormit els altres dies. Funciona així, oi? No està tan clar. El deute de son és la diferència entre la quantitat d'hores de son que necessita algú i la quantitat d'hores que realment dorm. Per exemple, si el meu cos necessita 8 hores i jo només n'hi dono 6, acumularé 2 hores de deute de son. D'acord, però i què? Té alguna implicació per la salut? Doncs sí, estar constantment en deute de son augmenta el risc de diabetis, hipertensió i ictus, entre d'altres. Així que és millor intentar dormir sempre les hores necessàries. Aquestes hores varien entre persones, però de mitjana recomana que els adults dormin mínim 7 hores al dia. Ara bé, si he estat uns dies dormint poc, és possible recuperar hores de son? I com? Una migdiada podria ajudar, sempre que sigui curta, però moltes no es poden permetre el luxe. Compensar-ho com volia fer jo, és a dir, dormir més la nit següent ajudarà, però no s'arriben a recuperar totes les hores. Si anem escasses de temps, és freqüent pensar que ja ho recuperarem al cap de setmana. És cert que aprofitar per descansar els caps de setmana disminueix el risc, però no es normalitza del tot. I aquest risc continua sent més gran que el de les persones que dormen suficient cada nit. La falta de son crònica provoca riscos per la salut i els efectes perjudicials tarden un temps a revertir-se. De fet, un estudi fet amb persones que portaven una temporada dormint poc va demostrar que, al cap d'una setmana amb horaris normals, encara no estaven completament recuperades. Idealment, hauríem de descansar cada dia el temps necessari i no generar aquest deute de son. Tot i que això, a vegades, no és possible. La recomanació és garantir un descans nocturn estable d'entre 7 i 9 hores i aplicar la mítica higiene del son per reduir les probabilitats de generar aquest deute. Ja sabeu, sopar aviat, deixar les pantalles, posar llum tènue i càlida. Així que jo aprofito per dir bona nit.